Falta la regidora de Sosa i el Martín, en principi no ens ha dit pas que no vindrien, o sigui que esperem que ho fan teu. I abans de començar, comencem el ple, que sí que hem començat el ple, sí, dir que el dia 23 vam fer les 12 hores aquest, el minut de silenci pel rebuig dels atemptats que hi van haver a Brussel·les, que suposo que tots els grups ens afegim al dol de les famílies i el rebuig a qualsevol atemptat que provoqui o no provoqui víctimes, però que el que sí que demanem és que posem una miqueta tots més de seny, intentem tots plegats aprendre a dialogar i aprendre a comprendre, que crec que seria la millor fórmula per poder acabar amb les barbàries que ens estem patint no només a Europa, sinó a la resta del món, per culpa doncs, de qualsevol mena d'atemptat, on no puc que hi hagi víctimes, i realment això doncs, es fa dir i provoca doncs, malestar a tothom. O sigui que suposo que tots els grups ens afegim, hi ha algú doncs, que va poder venir doncs, el grup de silenci, altres que no, però que sí que el rebuig per part del ple doncs, els atemptats que hi puguin haver i que hi han hagut. Comencem doncs el ple amb l'aprovació, si s'escau, de l'acte de la sessió ordinària celebrada el dia 23 de febrer. Si hi ha algun aclariment per part d'algú, podem aprovar l'acte? L'acte, sí. Moltes gràcies. El punt número 2 és control i fiscalització dels òrgans de govern. Algun aclariment? No? Molt bé. El punt número 3 és l'aprovació inicial del reglament de servei d'atenció domiciliària i de l'assistència. Regidora, si vol fer algun comentari, sisplau. Hola, bona nit. Bé, com ha dit l'alcalde, el que portem a aprovació és el reglament del SAT. En aquest document s'especifiquen les prestacions que inclou el servei, els objectius, els usuaris al qual va adreçat, la valoració on es fa una puntuació social i de salut i, per altra banda, una puntuació econòmica. Tot això és per accedir en aquest ajut domiciliari i després la documentació a portar. A part, després també s'especifica el del servei de teleassistència doncs, amb els requisits específics que ha de tenir per accedir. Si hi ha alguna qüestió? Posició de vot. Vots a favor? Doncs molt bé, per unanimitat. Moltes gràcies. El punt número 4 és l'elecció del jutge-jutgessa de pau substitut-substituta. En la comissió informativa els hi vam presentar les propostes que hi havia, ho vam estar comentant, i el que sí que vam decidir era que anomenàvem, si els semblava bé, la Benita del Rius Boté, que és la jutgessa de substituta que ja teníem, i li donem continuïtat, ja que va presentar la sol·licitud, li donem continuïtat en el càrrec. Si no, si sembla bé, algun aclariment, no? Doncs posicions de vot, vots a favor. Unanimitat, moltes gràcies. El punt número 5 és l'aprovació de la modificació del contracte amb data de 15 de juliol del 2005 de la gestió de serveis de recollida de residus i neteja diària amb Fomento de Construcciones i Contrates. El senyor Jordi Roldós ens farà l'aclariment del punt. Gràcies, alcalde. Bona nit. Bona nit a tothom. Bé, he separat aquest tema en dos apartats, amb l'econòmic i amb el tècnic. En la part econòmica, per la compra de la màquina, tenim tres opcions. Una, la primera seria comprar la màquina directament a la casa i pagar-la al comptat, cosa que és una opció però no és viable.
I la suma seria de... No, això sí, hi ha un estalvi, com és d'esperar. La suma total seria de 273.000, aproximadament. La segona opció seria que vam buscar-ho, que si nosaltres la compréssim per la nostra compte, amb un IVA del 21% i amb un finançament de 10 anys. I hem calculat que el tant per cent de a 10 anys, el tant per cent dels interessos l'hem calculat a l'1%, que és aproximat, jo crec que seria un pèl més, però bé, no he volgut, seria un pèl més, però he posat a l'1%. I em dona, doncs, que això pagarem en 10 anys 287.791. I després, com a última opció, tenim l'opció de comprar-la a través de Fomento. Comprar-la a través de Fomento vol dir que ells tenen, per dir-ho d'una manera més, tenen un pack. O sigui, ells no venen màquines, sinó que tenen un servei, i el servei, les normes les marca aquest servei. Nosaltres no podem intervenir. Què vol dir això? Que nosaltres hi ha els interessos del 6,379 dels interessos, però tenim un IVA del 10%, i això en 10 anys representa que és un... pagaríem 233.592 euros, que mirat de la manera amb l'opció que s'ho comprem amb nosaltres pel nostre compte, com hem comptat abans, el 1%, tindrem un estalvi de 4.000 i escaig. Pensem que la millor opció és fer-ho a través del Fomento, i aquesta seria la millor, o sigui, l'opció més viable. Aquesta és en quant la part econòmica. La part tècnica és que tenim una màquina de 11 anys a l'estat. L'estiu passat, que és quan la màquina fa molts més quilòmetres o fa més recorregut, perquè no només fa el centre i la part de Sant Pere, sinó també fa les urbanitzacions. I l'estiu passat, una màquina que posem 10 anys, 10 anys i mig, doncs estava més al taller quan no vas fent la seva feina. Per això el govern ha cregut que és una de les seves prioritats és la neteja viària, i bé, no us diré res nou. El mes passat en el ple ja vam aprovar, doncs, una ampliació del personal, i com que em volia mirar bé les coses, com he presentat aquí unes opcions econòmiques, doncs entre aquest mes, doncs, tenim el personal de la compra de la màquina. Referent i tornant a la part tècnica, una màquina d'uns anys que m'està més al taller que no pas donant servei als carrers, quan jo també he preguntat als pobles del voltant, sempre deixen fora Mataró, que tenen dos màquines, que és el normal, per donar un servei de qualitat, doncs, repeteixo, vam marcar que prioritat seria comprar una màquina el més aviat possible. I he portat, doncs, aquest any. Doncs, si teniu alguna pregunta o qualsevol cosa. No veu un aclariment? Sí, senyor Ros. Gràcies, senyor alcalde. Bé, seguint l'explicació del regidor, nosaltres hi coincidim plenament en el sentit, doncs, de que considerem que un poble com Llavaneres, la prioritat és, com a tots els pobles, però Llavaneres és el nostre, no? El tema de la neteja és essencial i fonamental per tindre un poble net. I, evidentment, una màquina que tenia 10 anys, doncs és una màquina que ja queda obsoleta per si mateix, perquè té un desgast determinat que comporta, doncs, que el que ha comentat el regidor, quan no s'espatlla unes coses, s'espatlla una altra, etc.
Aquesta és una bona màquina, per les informacions que nosaltres tenim, és una màquina que pot prestar un bon servei. I en quant a les diferents possibilitats econòmiques d'adquisició, nosaltres també som partidaris que es faci a través de Foment. És claríssim perquè per un costat Foment ser una macroempresa la qual doncs, adquireix molt de material, encara amb un interès més elevat i tot surt aquests 4.000 euros d'avantatge, perquè ells compren a un preu diferent que la que compra, per exemple, si tingués que comprar-ho l'Ajuntament de Llavaneres, l'adquisició de la màquina en si, tenen tota una sèrie d'avantatges entre elles, entre altres, perquè també tenen un IVA, com s'ha esmentat, més que no pas la del 21%, sinó el 10%. Per totes aquestes raons, repeteixo, nosaltres li donarem suport a la proposta que es presenta avui en el plenari i al mateix temps permetre que li faci una pregunta i és amb el regidor la persona que portarà aquesta màquina serà una persona de la brigada, serà una persona de Foment, imagino que de Foment, no ho sé, però crec que és interessant el cerro en el sentit doncs, de que aquest tipus de maquinària és molt important que sigui una mateixa mà la que generalment la faci funcionar, perquè quan canvien de mans i cada dos per tres són diferents persones, doncs llavors al final passa el que passa en el que es deia que anava estant al taller. Repeteixo, la que tenia ja ha fet el seu servei i jo crec que és una bona notícia el comprar-la. Moltes gràcies, senyor Ros. Només és una curiositat només que el senyor Ros no m'ha preguntat. Quin tipus de contracte es farà en Foment? Serà un leasing, serà un renting, serà una ampliació del contracte que ja tenim, és a dir, la màquina serà nostra. Sempre. Perquè no, si es creia, perquè si era renting, si hi havia el seguro ja inclòs, la pregunta anava per aquí. És una ampliació de contracte. O sigui que totes les avaries i tal, aniran a càrrec de la promesa de persona. Si voleu, faig un moment molt breu. A veure, nosaltres pagarem dins de la factura mensual un concepte nou, que serà l'amortització de la màquina. Per tant, diguéssim que la gasolina, l'assegurança, les reparacions, el manteniment ordinari, va a càrrec de Fomento i ells ens facturen una quota mensual. Això és el que he entès jo. El contracte de concessió de Fomento, com bé diuen els informes, i no sé si ho diu la proposta d'acord, però sí que ho diu l'informe del tècnic i d'un servidor, si recordeu que es va prorrogar en el 13, s'acaba el 31 de desembre del 19. És a dir, d'aquí a 31 de desembre del 19, la màquina no estarà amortitzada ni pagada, perquè no hauran passat els 10 anys de les 120 quotes mensuals. Per tant, si l'Ajuntament ha de treure a concurs el servei de neteja viària i recollida de residus, qui guanyi aquell concurs, dins de les condicions, s'haurà de subrogar en la posició del que quedi pendent i formarà part del cost econòmic del contracte, entre altres incidències. Però diguem que l'Ajuntament paga un cost mensual i, perdoneu, es despreocupa del tema, que és el més... Gràcies per l'aclariment. Sí, Xavier Delon. Bueno, sí, doncs, després de l'ensurt del regidor d'urbanisme, que ens va dir que els 70 i pico era normal, que ens va espantar a tots, a tota l'oposició, després de les explicacions del regidor d'Economia per correu electrònic, força aclaratòries,
Ens queda una dubte, i és que tenim dues ofertes i una característica de Fomento. Entenem que l'oferta de Fomento és per la mateixa màquina que s'ha pressupost, però no tenim el document. Llavors, si el govern i figura marca ens diu que és la mateixa, ho teníem a favor, si no s'estendria, perquè no l'han vista dins dels documents que ens hagueu enviat. La màquina és la mateixa, sí, perquè les opcions, la màquina és la mateixa. Ja, ja, però tenim, només tenim el pressupost de desenviar aquest, no tenim la mateixa. Si dieu que és el mateix, doncs acceptem. Molt bé, moltes gràcies. Doncs, posicions de vot. Perdona, només contestar, sí, Víctor, és el mateix conductor. Amb l'ampliació de personal que vam fer el mes passat ja estava acordat, doncs, el conductor, la persona que anirà davant amb la banquera i tots el que faci la feina. Molt bé. Una última cosa, seria bo que, en vés d'haver-hi dues ofertes, me'n poguessin haver-hi tres. Dic pel codi d'ètic de conducta. Tres, tenim... Però tres màquines serien, no tres escenaris de compra. Això seria demanar la màquina per una altra vegada a tres proveïdors diferents. Una altra cosa són els escenaris de finançament, però són tres. Però jo crec que és més transparent poder demanar a tres proveïdors la màquina per una altra vegada. A més, n'hi ha dos. Hi ha Foment i hi ha... Sí, és això. No, el que passa és que la màquina que ens interessa, que crec que va anirar perfectament per aquest poble, és aquesta. Jo he mirat altres cases i no fan aquesta màquina i les altres cases no em convencien en absolut. Algunes són bastant més barates, però no crec que donessin el servei que donarà aquesta. Posar màquines aquí per omplir és aquesta. No ho sé, això és el meu criteri i si falla, faria bé. No, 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 que ho saps tu, que és un monopoli. Moltes gràcies. Vots a favor. Per unanimitat, moltes gràcies. El punt número 6 és l'aprovació inicial de l'expedient de modificació de crèdit 5/2016. Molt bona nit a tothom. Aquesta és una modificació de crèdit que es composa de dues parts. En primer lloc, hi ha una part de transparència de crèdits, que ara explicaré breument. I en segon lloc, hi ha una segona part de crèdits extraordinaris. La primera part, la referència de crèdits, es tracta només de canviar la numeració pressupostària d'una sèrie de partides del capítol 1 del pressupost. No implica una major despesa, només és un canvi de la modificació que ens té obligada. I pel que fa al crèdit extraordinari, el que hi ha és una reorganització de totes les despeses relacionades amb el conveni o el foment de construcciones pel que fa a la neteja del municipi. I després, doncs, els petits canvis. Els petits canvis que hi ha són el cost policial, els agents que han de fer dos passen per un acord supramunicipal PU, per tant, necessiten un canvi en la codificació, només també de la dotació econòmica. En segon lloc, hi ha un petit canvi dins de les partides del Servei Municipal d'Aigües de 150 euros per poder fer altres subministres relacionats amb l'aprovació de l'Ordinari. Després hi ha un canvi en el capítol 1 de complements específics, que és una reducció d'un complement del capítol 1 que ens servirà també per finançar la compra de dos desfibriladors pel municipi de Llebrenes. Bàsicament, aquests són els canvis que proposem en aquesta modificació de crèdit, que tenen un import força elevat. La primera part de 71.000 euros i la segona de 341.000 euros, però com m'he pogut explicar, d'augments de despesa n'hi ha molt pocs. Hi ha canvis de partida per canvis de prioritats, només el més significatiu és per la compra dels desfibriladors.
i un petit canvi en el servei municipal d'aigua. També aprofitem la reorganització que es fa de les partides de neteja i del conveni Fomento per poder dotar 2.000 euros a una subvenció directa que fa l'Ajuntament com és tradició amb les direccions del Paraguai. Bàsicament, doncs, no és d'això. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Carlos Martínez. Sí, bé. Completament d'acord amb les explicacions que ens dona el senyor Sala. De fet, és una modificació, al meu entendre, més tècnica que no pas de diners. I m'agradaria molt, ell ho ha fet esment, si no ho hagués fet ell, ho hagués fet jo, però de totes maneres ho faig, que amb les partides d'aquest extraordinari, les que es fan noves, que és el desfibrilador o desfibriladors, les visions del Paraguai Perú, productes alimentaris que no sé a on anirà destinat, però m'imagino que serà per cobrir alguna o per suplementar alguna necessitat, doncs, ara ens hem parlat de menjar. I el més bé, doncs, és el que abans anava a capítol 2, que ara, per el que veig, es posa a capítol 6, com a inversions, i a capítol 9, el que és els interessos, diguem-ne. Bé, la trobo correcta, per tant, anuncio el vot favorable del Partit Popular. Gràcies. Bé, només per aclarir, perquè té raó, regidor, que no he explicat aquesta partida de productes alimentaris, és de 1.000 euros. Què passa? Que ens trobem que hi ha algunes regidories, com per exemple aquest és el cas de la regidoria de Joventut, que de vegades hem de comprar doncs, qualsevol producte, deu ser unes coques, begudes, etcètera. I com que des de la regidoria intentem fer les coses, és a dir, intervencions de forma ordenada, doncs comprar un aliment, una beguda, etcètera, necessito una partida pressupostària que fins ara doncs, no la teníem específica i l'hem creat. Només és això. Molt bé, moltes gràcies. La part de l'emergència hi ha una posició de vot, vots a favor. Moltes gràcies. El punt número 7, ja ho hem explicat també la comissió informativa, no deixa de que és que des del Departament d'Ensenyament ens van demanar, i és el que havíem de fer, després de l'elecció del nom que ja vam fer les dues ampes a través de la fusió de la Bandària i l'Escola Minerva, doncs era triar un nom nou. Un nou nom. I el que van fer les ampes en el seu moment va ser un procés de participació amb tots els pares i nens i on va quedar escollit aquest nom. I el que teníem que fer nosaltres era aprovar-ho per ple i notificar-ho al Departament d'Ensenyament perquè si no doncs, era escola Llavaneres i el que teníem que fer doncs, era això. Doncs el que fem avui és aportar aprovació al canvi de denominació de l'escola de Sant Andreu de Llavaneres amb la nova, que serà Escola Jaume. Algun comentari? Posicions de vot? Vots a favor? Moltes gràcies. I el punt número 8 és la moció de suport a l'acollida de població refugiada de víctimes del conflicte armat a la Mediterrània. No, perdó, aquest titular no és el que toca. La moció del rebuig a l'acord entre la Unió Europea i Turquia per fer front a la crisi dels refugiats. Farem els punts per part del govern a la presentació de la moció. El dividirem en tres punts, en tres parts. Una que serà la intervenció del senyor Joan Rubal, on explicarà
i defensarà la moció, una altra amb la regidora Ana Sosa, que és la que ha tingut la relació amb aquesta nova creació del GRIS, que s'ha recuperat, on es farà una miqueta de reflexió sobre un manifest que ens ha arribat, i on després tancaré per part del govern, i després li donaré ja la paraula a vostès, on recordarem, aquí sí que el titular, que era el que jo llegia abans, que era la moció de que té suport a l'acollida com a població de Sant Andreu de Llavaneres per acollida de refugiats. O sigui que primer tindrà la paraula el senyor Rubal, després la senyora Ana Sosa, i després jo, i després donarem la paraula a vostès. Gràcies, senyor Rubal. Vull començar el tracte d'aquest punt dient que anem tard. Que en aquest cas anem, que passa a molts, que anem a remolc contra un acord ja signat, un acord que molts que ens adorgullim de pertànyer a aquesta Europa objectiva, aquesta Europa del futur, ens ha avergonyit profundament. I ens ha avergonyit perquè hem vist com a les persones se'ls ha tractat com a números. Números que molesten, bàsicament, que destorben i que generen dificultats d'organització, d'acolliment, de provisió de menjar, de roba i de refugi. Aquestes incomoditats que han portat a la Unió Europea a signar un acord que alguns hauríem no veure, hauríem volgut no veure mai, després sobretot d'episodis històrics, en el cas refugiats han estat els que ara són aquests països rics. Episodis històrics on sí que s'ha disfrutat de l'acolliment i de l'ajuda de països que no flotaven en l'abundància i en la riquesa, però que en aquest moment van servir perquè molts europeus que fugien de guerres i de situacions molt difícils tinguessin acollida entre la seva gent. Números, perquè a més aquestes persones se les ha assignat un valor econòmic a l'hora de tractar amb el país d'acollida o de rebot, com és Turquia, com si estiguessin tractant com si fossin mercaders de carn i no de persones vives que pateixen, que estan angoixades, que fugen d'una situació brutal que ningú no voldria patir. I en tercer lloc perquè, a més d'en tot aquest procés, hi ha hagut un país com Grècia, que tots sabem quina és la situació econòmica i social en aquest país, davant d'aquesta llau de persones se'ls ha abandonat i s'ha dilatat d'actuació fins al col·lapse, fins que ja no han pogut abandonar més. Ja s'hi han pogut veure imatges vergonyoses de tendes de campanya que no eren impermeables, de camps de refugiats on el fang arribava fins al turmell i on la gent es mullava i es mullava un dia i un altre, fins que la Unió Europea ha arribat a un acord que havia de salvar tot això, un acord que jo repeteixo a mi profundament i al grup i als grups que presentem aquesta moció ens ha avergonyit. A més, i finalment, intentarem o entenem que aquest tractat viola normes internacionals, les normes no només europees sinó internacionals pel que fa al règim d'asil i d'acolliment, i atenent això intentarem impulsar l'anul·lació d'aquest acord amb Turquia. Avui ja us ho avanço, em perdonareu, però llegiré, si així, llegiré tot el contingut de la moció, perquè crec que hi ha coses que cal sentir-les alguna vegada en veu alta, una de les vegades per prendre consciència i altres vegades per sentir la vergonya que hem de sentir quan fem coses com aquestes, i jo, encara que no som impulsors, crec que com a europeus som nosaltres que ho hem fet, i per això crec que val la pena sentir-ho en veu alta. La moció diu el següent, exposició de motius. El passat 8 de març, el primer ministre de Turquia, Ahmet Davutoğlu, el president del Consell Europeu, Donald Tusk, i el president de la Comissió Europea, Jean-Claude Juncker, van fer públic l'esborrany del preacord al que van arribar per fer front a la crisi dels refugiats. El text ha estat ratificat pels caps d'estat i de govern dels 28 estats membres de la Unió Europea durant el Consell Europeu dels dies 17 i 18 de març, amb escasses modificacions. L'acord adoptat no només genera una preocupació evident pel que fa a la seva legalitat, moralitat i impacte a llarg termini sobre el sistema de protecció internacional, sinó que, a més, els estats membres estarien cometent una greu violació dels drets humans i de les seves obligacions internacionals, ja que l'acord adoptat amb Turquia vulnera els convenis internacionals i europeus ratificats pels estats membres, que prohibeixen expressament la devolució de persones
que són objecte de persecució o que són víctimes de guerra. La preocupació persistent per retornar refugiats cap a Turquia, en lloc de fer esforços incondicionals per reubicar i oferir maneres segures i legals d'arribar a la Unió Europea, demostra fins a quin punt la gestió de la crisi s'està realitzant de manera inhumana, egoista i curtterminista. La proposta que per cada refugiat sirià que sigui retornat a Turquia des de Grècia s'oferirà asil a un altre que ja estigui en territori turc té profuns defectes tant morals com legals, ja que no només deshumanitza les persones involucrades, sinó que també va en contra del principi de la solidaritat mundial i el sistema internacional de protecció dels sol·licitants d'asil, en negar-los a les fronteres de la Unió Europea. A més, la manca de rutes legals i segures d'entrada converteix els refugiats en preses fàcils de contrabandistes, els quals venen els seus serveis a través de vies il·legals d'entrada com l'única alternativa possible per fugir de la guerra i la desesperació. És urgent que la Unió Europea replantegi la gestió de la crisi dels refugiats i es comprometi fermament amb l'assistència tant financera com humanitària dels milers de persones que fugen de la guerra i el terror als seus respectius països. S'ha d'exigir solidaritat als estats de la Unió Europea per tal de reubicar el màxim nombre de refugiats possibles sense obsessionar-se amb les xifres. A Europa hi vivim 500 milions de ciutadans. Un milió de refugiats suposa un increment poblacional del 0,2%. És possible trobar una solució a la crisi, però cal el compromís, generositat i treball conjunt de tots els estats membres. Per aquests motius, els grups sota-signats de l'Ajuntament de Sant Andreu de Llavaneres proposen l'adopció dels següents acords. Primer, comunicar al Govern de l'Estat la nostra total i absoluta oposició a la ratificació de l'acord entre la Unió Europea i Turquia. Segon, demanar al Govern de l'Estat que defensi fermament el Consell Europeu i en totes les cimeres europees que se celebrin al respecte l'aplicació dels compromisos als que van arribar als Estats membres de la Unió Europea al setembre de 2015 en matèria de repartiment i acollida de refugiats entre els Estats. Tercer, instar els Estats membres de la Unió Europea a abandonar la unilateralitat i a obrir les seves fronteres, respectar i tornar a aplicar plenament el Tractat de Schengen i facilitar vies legals i segures d'entrada a la Unió Europea per als refugiats i de manera coordinada. Quart, instar el Consell Europeu, la Comissió Europea i el Parlament Europeu a apostar sense reserves per una política comuna d'asil i migració a nivell de tota la Unió. Cinquè, instar el Consell Europeu, la Comissió Europea i el Parlament a obrir de manera immediata un programa amb dotació pressupostària suficient per tal de crear un pla d'acollida de refugiats a l'abast de viles, ciutats i regions europees. I entre parèntesis els dic que tantes vegades s'han ofert a acollir a persones que estan presents. Sisè, demanar a la Comissió Europea que doti urgentment d'ajuda financera a Grècia per tal que pugui costejar el personal, medicines, tendes de campanya, mantes i assistència tècnica a les 100.000 persones que s'estima que es trobaran blocades a aquest país durant les properes setmanes. Setè, elaborar un protocol d'acollida per a les persones refugiades que arribin al nostre municipi que inclogui l'empadronament, l'escolarització, l'aprenentatge de la llengua catalana, el suport a l'ocupació, el lleure i activitats de socialització, així com l'habitatge, entre d'altres. I entre parèntesis també, que és el que qualsevol de nosaltres en una situació de fugida de la guerra voldria trobar en un país d'acollida. Vuitè, canalitzar els diferents oferiments i iniciatives solidàries entre les persones, amb les persones refugiades de particulars, d'entitats i del propi Ajuntament a través de l'inventari de recursos que comparteixen els municipis de Catalunya amb el Comitè per l'Acollida de les Persones Refugiades, per tal de poder coordinar el seu procés d'acollida i d'integració amb èxit amb el conjunt del país. I novè, oferir la disponibilitat d'un habitatge de lloguer social durant 12 mesos al nostre municipi a través de l'esmentat inventari de recursos per l'acollida com a mínim d'una família de persones refugiades. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. La senyora Sosa, si ens farà un comentari.
comitè de resums sobre el manifest que ja hem rebut. Faré la lectura, no tota, l'aviso si no m'ho dic errors, del text que ens ha fet arribar al Fons Català de Cooperació i Desenvolupament, i és un text basat en l'article L'acord Unió Europea-Turquia amb la Vergonya més d'Europa, d'Stop Mare Nostrum. I, com he dit, intentaré fer un recull, destacaré en primer lloc per posar-me una mica el context, que ja ho ha fet el senyor Rubal, però jo insistiré. El passat 18 de març, el Consell Europeu va prendre un acord que vulnera la legislació que protegeix les persones refugiades i posa en joc els drets humans. El Fons Català de Cooperació i Desenvolupament, que coordina els municipis catalans i institucions supramunicipals que treballen conjuntament per la solidaritat, la pau i els drets humans, rebutja aquest acord que no respecta el dret internacional. La solució que ha trobat Brussel·les per gestionar l'arribada de centenars de milers de persones que fugen de la guerra, de la misèria i d'altres tipus de persecucions és triple. Primer, evitar que trepitgin sol europeu amb l'increment de les operacions de control de fronteres exteriors amb la participació militar de l'OTAN. Segon, acordar l'expulsió a Turquia d'aquests que tot i així puguin arribar a les illes gregues jugant-se la vida a la Mediterrània. I tercer, bloquejar la ruta dels Balcans cap al nord d'Europa, que el 2015 van utilitzar 900.000 persones. Davant d'un Europa incapaç de donar una resposta adequada garantint condicions dignes a totes les persones dins del territori propi comunitari, com veiem a Calais, a Ceuta i Melilla, a Dunkerque o a Idomeni, avui ens torna a tocar-hi prou a nosaltres, al món local, a la societat civil organitzada i a les ciutadanes i ciutadans d'aquesta Europa que ens fa vergonya. I ara bé, anem a la part que fem peticions. Demanem al Congrés que exigeixi al govern en funcions que bloquegi l'acord entre la Unió Europea i Turquia que permetrà tornar al territori turc als refugiats que han arribat a Grècia i que tota negociació en el Consell Europeu ha d'estar subjecta al respecte dels drets humans i el dret internacional. Reclamar que es garanteixin vies d'accés a la protecció internacional legals i segures en països d'origen i trànsit i que el govern espanyol assumeixi la seva responsabilitat acceptant íntegrament les quotes de persones reubicades i reassentades que li corresponen. Denunciar l'expulsió de les ONGs que estan treballant en el salvament, l'acollida i l'acompanyament de les persones refugiades que estan en ruta a Grècia. Assegurar el desplegament del Pla de Protecció Internacional a Catalunya, aprovat pel Consell de Govern de la Generalitat de Catalunya el passat 28 de gener de 2014. Dotant-lo per del pressupost adequat i suficient per a poder implementar les mesures concretes que en recull, que garanteixin una acollida estable i de qualitat. Manifestem el nostre compromís d'oferir als municipis com a territori d'acollida i protecció, adaptant els plans d'acollida municipal a les necessitats especials de les persones sol·licitants d'asil per garantir la seva vida en família i la seva integració. Donarem suport i col·laborarem amb les entitats catalanes i xarxes d'entitats que treballin en l'acollida i el servei a les persones sol·licitants d'asil. Definirem els serveis infraestructures, que poden oferir als nostres municipis per acollir les persones sol·licitants d'asil. Treballarem en la sensibilització i el compromís de la població del municipi per garantir la integració de les persones refugiades, creant els vincles i la interacció necessària per prevenir el racisme i o la discriminació i promoure la cohesió social. Endegarem i garantirem polítiques municipals de cooperació i desenvolupament amb vocació transformadora. Molt bé, moltes gràcies. I lligant amb els punts 6è, 7è i 8è de la moció, recordar que avui fa 6 mesos tots els grups que formem el consistori de Sant Andreu de Llavaneres vam aprovar una moció presentada al principi primer pel govern i després a petició de tots, doncs, que va presentar conjuntament la moció, que va ser aquesta moció conjunta dels grups municipals d'Esquerra Republicana per Llavaneres, Convergència i Unió, Partit Popular i Ciutadans, de suport a l'acollida de població de refugiats víctimes dels conflictes armats a la Mediterrània. Fer-los-hi saber que avui hem rebut la documentació per part de l'Associació Catalana de Municipis, on ens han enviat ja un full on nosaltres, arrel de la moció aprovada per tots els grups municipals, el que farem serà
ja que quan es va aprovar la moció Gris encara no havia tornat a treballar i havia s'havia posat en marxa, el que sí que farem serà doncs reunir-nos amb ells i enviar al senyor Dimitris Avramopoulos un document on direm que Sant Andreu de Llavaneres està disposat a acollir els refugiats, on nosaltres aquest document, a part d'ells, també l'enviarem a la Generalitat de Catalunya, que són els, també, i a l'ACM, que són els impulsors per, una miqueta el que deien, que no ens caigui la cara de vergonya, i posar-nos allà en marxa perquè els refugiats tinguin algun lloc on anar, i a través de Gris, doncs, i l'Ajuntament el que farem serà enviar aquest document dient quin nombre de refugiats estem disposats a acollir. I una de les coses que també hem de declarar i dir, que el fet de que l'Ajuntament de Sant Andreu de Llavaneres diguem que volem rebre refugiats, això no comportarà cap mena de mancança ni de reducció en els diners que destinem a serveis socials per la població de Sant Andreu de Llavaneres, que si hi ha alguna cosa que ens ha de demanar, que ens ha de suportar, hem de suportar algun increment, el que farem serà amb modificació de crèdit. El que hem de tenir molt clar, que pel fet de dir que som poble d'acollida, no reduirem els ajuts destinats ja a la gent del poble. O sigui, això ho hem de tenir molt clar, que si hem de fer alguna cosa serà un esforç per part de tots, tant per part de la societat civil com per part de l'Ajuntament, amb el compromís aquest que vam agafar avui justament, que va ser el dia 29 de setembre, avui justament fa 6 mesos. Ara sí, després de la llarga explicació que els he donat al govern de les nostres intencions i de la nostra posició, els demano si hi ha intervencions per part dels grups. Senyor Carlos Sánchez. Gràcies, senyor alcalde. A veure, estic completament d'acord amb les paraules dels tres i amb la vergonya que suposa. Sentir-se europeu vol dir una sèrie de coses. La vergonya no és sentir-se europeu, la vergonya és de qui està gestionant tota aquesta Europa i tot aquest tipus de valor. A veure, el preacord al que ha arribat aquests caps d'estat de la Unió Europea en Turquia per a l'adopció de refugiats el passat 8 de març i que va estar ratificat en el Consell Europeu del 17 i 18, contravé el marc legal dels tractats de la UE i la Convenció de Ginebra, segons experts legals i assessors de la Comissió Europea. Es tracta d'un acord a canvi de concessions de caràcter polític a Turquia, les negociacions d'adhesió i política de visats. És un acord a curt termini que destina la responsabilitat europea i que posa de manifest la incapacitat política dels Estats membres per resoldre, amb els instruments legals i capacitats disponibles, la crisi dels refugiats siris. Els polítics europeus s'han vist arrossegats per un clima d'opinió que afavoreix, a més, la busca de solucions improvisades i ha obert les portes als populismes i als nacionalismes excloents. És per això que la comunicació dels polítics i el rol dels veïns han de ser part de la solució i no del problema. El projecte europeu està basat en els valors absoluts de respecte als drets humans, les llibertats individuals i els processos democràtics. Cap crisi pot posar en dubte aquests principis. Es tracta d'un problema europeu que exigeix solucions europees. Aleshores, des del nostre grup, Ciutadans mostra el seu absolut rebuig a l'acord, com ja s'expressava en el Congrés dels Diputats, per improvisar, per il·legal i per ineficaç a curt termini. Doncs els fluxos humans no en tenen de portes tancades si hi ha alternatives a la resolució. Per això el nostre partit reitera la seva proposta de reforçar les capacitats i instruments que dota la Unió Europea d'una autèntica política migratòria i d'asil. Específicament, l'immediat és desenvolupar l'article 78 que permet al Consell, a proposta de la Comissió i a consulta del Parlament, adoptar en cas de fluxos massius d'immigrants, prendre les mesures urgents com la resistència humanitària a països receptors, salvament, reassentament de refugiats i establir vigilància de fronteres. Establir els mecanismes i vies legals que permetin l'entrada temporal i reassentament de refugiats a Europa, en especial els arribats a les illes gregues, en condicions de seguretat,
desincentivant l'ús d'altres vies controlades per organitzacions criminals i contribuir de forma efectiva a la resolució del conflicte sirià en el retornament a llarg termini dels refugiats en condicions de seguretat. Per tant, el contingut de la moció que es presenta, de les explicacions i declaracions que s'han fet, de la nostra declaració prèvia, el nostre grup està d'acord amb la moció, la recolza i, per tant, li dona el vot afirmatiu. Molt bé, moltes gràcies. M'agradaria que això no es veiés com una frivolitat ni com un cas després del gat. El nostre vot és afirmatiu i estem completament d'acord amb el que ha dit el senyor Rubal, la senyora Sosa i vostè, alcalde. El que sí ens agradaria és sol·licitar i pregar als grups que han portat la moció que en el punt 7è s'inclogui respecte a la llengua l'aprenentatge de la llengua catalana i o castellana, de forma que s'ampliïn les eines de comunicació, sense que això sigui caràcter d'esmena, sigui caràcter del que li vulgui donar, condicioni el nostre vot, que és favorable. Molt bé, moltes gràcies. Sí, senyor Ros. Gràcies, senyor alcalde. El nostre grup, el grup municipal popular, considera de que és molt important en qualsevol tema de debat, primer, i així és la nostra manera d'actuar durant molts anys en l'Ajuntament de Sant Andreu de Llavaneres, que aquelles mocions que són, més ben dit, que no són competència municipal, que no hi tenim nosaltres competències, doncs de no donar-li suport, o ens abstenim o votem en contra. Aquesta ha sigut la nostra manera d'actuar sempre en aquelles mocions, fora alguna excepció, possiblement, que no tenim competències municipals. És molt important, quan es parla d'un tema tan greu com el que està succeint, en què algunes vegades doncs, veient imatges que se subleva ell mateix, estar al màxim informats. Anem a veure que hi ha tot un conjunt d'institucions europees. Hi ha 28 caps d'estat que signen un acord. Jo em nego rotundament a pensar que aquests 28 caps d'estat no tenen una sensibilitat social, no es preocupen per aquesta situació, no si sap greu aquesta situació i que volen intentar solventar-la. Perquè estem parlant dels caps d'estat de tota Europa, de tots els països europeus, independentment de pensament, d'ideologia, política. I aquests han signat un acord, i segurament perquè tenen molta més informació que nosaltres, que moltes vegades veiem que o no ho entenem el perquè, però no tenim tota la informació en aquest sentit. Per tant, a més, està anunciat que el dia 6 en el Congrés de Diputats, que és qui té la competència en aquest aspecte, doncs es donarà compte d'aquest acord i s'explicarà aquest acord. I la veritat, voler confiar que aquells que democràticament dirigeixen els destins de tota Europa, doncs són persones que tenen la seva sensibilitat social i que volen solventar aquest greu problema. Em nego a pensar, ens neguem a pensar que no és així. Nosaltres ens veiem obligats
a votar-li en contra aquesta moció. Molt bé, moltes gràcies, senyor Ros. Per parlar de diligències, el senyor Velo. Bé, a mi m'agradaria que deixi una cosa clara del que diré, i és que nosaltres estem a favor dels sirians. Això ho diria prou. Nosaltres estem a favor dels sirians, sentim molta vergonya, com molts, o com tots els d'aquesta taula, però sentim la vergonya que hem sentit sempre, potser menys inclús, perquè recordo que el tema dels Balcans, la política exterior comunitària, va ser pitjor que la d'ara. I qui va solucionar el conflicte va ser la política americana, ni els cascos blaus. És a dir, tenim la vergonya de que esperem canviar-ho, potser ara és un bon moment per canviar-ho. Ho dic perquè ens centrem molt en el tema dels sirians, però també vam enrolar dels de Burundi, dels de Yemen, dels de Líbia, dels de Txad, dels de Sudan, i la moció, tot i que crec que sobrepassa la responsabilitat del municipi, però no és la primera vegada que es presenta una moció d'aquest tipus, no veiem clar i tenim dubtes sobre la concreció de la moció, especialment amb l'últim punt, amb el model. Quan es diu oferir la disponibilitat d'un habitatge o de vint, llavors aquesta discriminació positiva que no està quantificada, no sé, ens agradaria si es pogués refer, la votaríem a favor, o que estaries al punt 9, perquè no entenc la discriminació aquesta positiva com no pot tenir cap cost per al ciutadà de Llavaneres, com podem parlar, no? Us ho deixo obert. Prenent sempre que nosaltres estem a favor dels seguidors. Només amb el punt 9, és d'un habitatge o de 20, els que siguin necessaris. Nosaltres no, a veure, aclarirem aquest punt, també he dit que va en relació amb el document que treballarem amb l'IS, amb dir fins a què és el que Llavaneres està disposat a acollir. Quan en Gris decideixi doncs, si són tres famílies perquè doncs, tenim els tres habitatges, o són dos, o llavors a partir d'aquí aquest punt va funcionar una miqueta a la petició que farem. Sí, parlar d'un o de 20 i... Jo entenc que si no es pot quantificar no s'ha de posar el punt, sí, perquè clar, l'altre és que en vingui 200, pot acollir, hi ha manera 200, no. Ja, però aquí el que diu la moció és llibertat absoluta, i jo crec que estan present amb l'esprit, si traieu aquest novè i llavors podem enrunar sobre aquest document, doncs votaríem a favor, si no ens... No crec que hi hagi cap mena de problema pel punt novè, que és el que quantificar ara, també és cert que tampoc no sabem el què. Però bé, senyor Robal, té la paraula. No, si el que sembla bé, podem posar-ho per la disponibilitat de tots els recursos que s'acordin amb l'associació Units i que l'Ajuntament cregui que pot disposar per oferir-los al comissariat europeu que toca amb tots els refugiats. Si els sembla posar oferir al comissariat tots aquests recursos de que siguem capaços, que siguem capaços des de l'Ajuntament i com a associació de determinar per l'acollida de famílies. Deixar-ho amb aquesta incompressió fins que tinguem aquesta trobada amb Gris, en lloc de concretar amb un o 20 o amb 20 habitatges. Jo potser soc molt quadrat, disculpeu-me, però jo crec que allò que no es pot concretar, m'hi he reposat i es concretarà. M'entens? No hi estem en compte, Jo crec que és millor menys punts i tots clars, i llavors concretem i donarem el recolzament, que no dir que s'ho donaran els recursos que siguin. Jo crec que per nosaltres no hi haurà cap problema, perquè al final la feina efectiva serà que presentarem al comissariat europeu, on haurem calculat quins són els recursos que posarem a disposició de la Unió Europea. La senyora Sosa, no, només volia afegir que quan es tracta de refugiats, es parla d'estades de partir de 6 mesos, no menys de 6 mesos, de 6 mesos en endavant. I la condició d'un refugiat és precisament perquè normalment s'hi està com 3 anys en el país d'acollida, fins que no tornen al seu país d'origen. Bé, doncs si els hi sembla bé, el que remirarem serà el punt 9 i concretarem més endavant i al moment se'ls explicarà doncs, tot el que s'està fent.
M'agradaria respondre molt breument. Agraeixo el suport dels grups que donen suport a la moció, evidentment Convergència, com acaba d'exposar, i a Ciutadans. Em satisfà aquesta coincidència, senyor Carles Nicolau, amb vostès, perquè a més també som un partit amb pes a l'Estat i confiem que aquesta força que tinguin la posaran al servei per veure si podem fer canviar les tendències i la complaença que hem vist en el govern de l'Estat a l'hora de compartir aquest acord de la Unió Europea amb Turquia. Confiem que aquesta força la posarà al servei d'aquesta bona causa. En el cas del Partit Popular, m'hagués agradat, senyor Ros i senyor Romeu, sentir de vostès paraules més properes a la sensibilitat que no hem vist en dirigents de l'Estat a l'hora de signar aquest acord. Aquest assumpte no ens pot ser aliè. No podem aïllar-nos, i no és un retret, simplement vull dir-vos que no ens podem aïllar, pensar o dir que això que passa amb els refugiats, totes les mesures que s'han de prendre són coses d'uns altres. Com a polítics locals, com a ciutadans, no ens podem abstreure pensant que els que ho han fet per una bona raó. Estem segurs que hi ha raons de tot tipus que poden justificar qualsevol mesura política, però creiem que en aquest cas faltava un plus de sensibilitat i un plus d'humanitat. No ens podem conformar amb decisions que ignoren el més bàsic sentit d'aquesta humanitat, segons on anem. En aquest cas, l'acord, i és la nostra visió, escombra de la nostra porta d'Europa aquestes restes, per dir-ho d'alguna manera, aquestes incomoditats que no ens agrada tenir al davant i perquè acullin en un altre país aquestes coses que ens incomoden, a més hem posat diners a sobre la taula com fa un mal ric, perquè de rics n'hi ha de bons i de dolents. Rememorant la cita d'un poeta anglès, que em sembla que es deia Don, que està citat a l'inici de la novel·la d'Ernest Hemingway, per aquí toquen les campanes, es diu que cap home no és una illa i es ve a dir que no podem ser aliens del patiment de cap altre home, no? I al final acaba dient, no et preguntis per qui toquen les campanes toquen per tu. I jo crec que en aquest cas les campanes de la humanitat toquen per tots nosaltres i per això els hem demanat aquest plus d'humanitat, de sensibilitat per empènyer una mica el govern de l'Estat i demostrar que som europeus, que ens sentim orgullosos i que ens volem sentir orgullosos de les mesures d'acolliment i de refugi que Europa demostra a altres països que necessiten. Res més, gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Posició de vot, vots a favor. Abstencions, vots en contra. Són 15 vots a favor i 2 vots en contra. Molt bé, moltes gràcies. Passem a informes. El senyor Emili Minguell ens informarà. No, mira, us informo una mica de les obligacions que fa molt i les coses que ara considero que són bastant importants. Com a que fa a l'esports, i recordem tots que de l'any 1984, quan signem els anys olímpics, aquí a Valles, es fan les Olimpiades Populars. No us he informat abans perquè ho diria tot una mica més o menys ja s'ha començat a fer, hi ha un comitè que ja s'ha format, s'ha mirat els esports i seguirà com s'ha fet sempre. Es faran de 12 al 9 de juliol, però no puc informar-vos i dir-vos que espero la vostra col·laboració, participació, com s'ha fet sempre. Del 2 al 9? Del 2 al 9 de juliol. Era això, senzillament. I l'altre és la regidora de tecnologia, que quan vaig entrar a la regidora vaig veure que hi havia unes coses que es tenia que arreglar. Hi ha molts contractes, moltes hores per aquests hores. El que he intentat és estalviar a les arques municipals bastants diners amb el club que fa darrere 15.000 euros a l'any, quan funcioni tot bé, quan s'ha centralitzat en una empresa. Es va fer una pel·li a fer un curs perquè es volia adjudicar directe, però en vaig agafar 3. I agafar-los van tenir sortit més barata i amb unes prestacions, jo crec que són molt bones. I una de les primeres coses que volia és que muntarem una xarxa, que és la xarxa corporativa pròpia. Fins ara no era prou, només estava dins d'una empresa així, aquesta és tipus ONG, que és el que es deia. I aquí això ens podria fer perills amb les fletxes, el que fa la seguretat i la protecció de dades. S'ha intentat posar a remei això i intentarem connectar totes les escoles municipals amb seguretat, amb les dades que hi ha. I ja una cosa, doncs, estic a la vostra disposició. Molt bé, moltes gràcies. Benvingut, el senyor Josep Ruiz. Sí.
per informar que dilluns passat va finir la licitació del mandat públic, que es van presentar 9 empreses, que està dotat amb 623.000 euros per canviar més de 1.500 punts de llum. O sigui que aviat ja començarem amb el tema d'obrir l'obertura de sobres i donar ja per començar la substitució de la lluminària. Bé, que us ho digueu. Molt bé, moltes gràcies, senyor Lluís. Senyora de la Generalitat. Hola, bona nit. Bé, solament informar del nou mercat de la flor i el jardí, que té com a objectiu dinamitzar el sector de la planta i de la flor ornamental per poder situar a Sant Andreu de Banyeres de Mama, tot atraient doncs, població local del Maresme, de tot arreu, i per dinamitzar una miqueta doncs, la resta del comerç local i aprofitar que tots els diumenges doncs, tenim oberta en el poble. Aquest mercat de la flor doncs, té lloc un cop al mes, el penúltim diumenge de cada mes pel matí, i el parc del Jaume Brutal. De moment compta amb 17 participants confirmats, repartits en 4 modalitats: la flor i el jardí pròpiament, l'art, la cuina de les flors i la zona infantil. Tot això teníem previst la seva inauguració el passat 20 de març, el primer dia de primavera, però donada la pluja es va tenir que posposar i la nova data proposada per la inauguració doncs, va ser el 24 d'abril, després de Sant Jordi i passada la festa de la Verge. Després, i així es va realitzar, com estava previst, el primer concurs de paradors i balcons florins, el qual va ser un èxit de participació, i es donaran els resultats, els premis, doncs, al mateix dia de la inauguració. Pel que fa a la festa del pèsol, tindrà un caràcter de continuïtat a les precedents edicions amb alguna novetat i serà des del divendres 15 al diumenge 17 d'abril, amb la participació de la nostra l'any internacional de les llegums, 2016, i també a Catalunya 2016, regió europea de la gastronomia. I bé, esperem que hi pugueu participar, que m'hi expliqueu. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, senyora Gemma Martí, sisplau. Gràcies, senyor alcalde. Jo vull informar de tres aspectes. El primer és un projecte de voluntariat amb alumnes de segon de batxillerat que tenen 17 i 18 per fer des de mòbils informàtica a casa de la gent gran. Justament avui han començat dos grups de mòbil, demà dos grups més d'informàtica i dijous un altre grup, amb un total d'11 voluntaris i 40 participants que es farà a realitzar a casa de la gent gran. Per altra banda, l'empresa que va guanyar el concurs per l'explotació del bar ja ha entregat tota la documentació i començarà a treballar a partir de l'1 d'abril. I per altra banda, el nou espai d'esbarjo per gossos es construirà a la zona de la Matllareda quan tinguem els diners provinents del Patrimoni Municipal del Sòl, un cop tancat el 2015, que esperem que es faci les properes setmanes. Moltes gràcies, senyor Versada. Sí, en el darrer ple, el dia 23 de febrer, vaig cometre un petit error i us vaig instar els regidors a la Comissió Especial de Comptes en data ahir, que era festiu. Llavors, podria esmenar aquest error convocant-vos a tots plegats a una nova data. En aquest cas, espero que no sigui festiu, és el dia 18 d'abril. 18 d'abril. Ben bé? És diumenge? És dilluns 18 d'abril, a les 8 del vespre, tindrà lloc la Comissió Especial de Comptes. Esperem que en aquesta Comissió Especial de Comptes ja tinguem, ara que s'han trobat dir-ho, però ja tinguem la liquidació que es va enviar des de l'Ajuntament el dia 15 de febrer a la Diputació de Barcelona. Sé que avui precisament ja estaven treballant, però no sé si en els propers dies doncs, ja tindrem definitivament la liquidació de l'exercici 2015 o no. Sigui que el tinguem, sigui que no el tinguem,
D'igual manera, convoqueu formalment doncs, la comissió especial de comptes pel dia 18, perquè crec que hi ha temes a tractar, perquè hem de començar a fer les mostres del pressupost municipal els anys 17, i perquè, com ja sabeu, el govern municipal va comptar la vostra opinió no a la tardor, sinó ja des d'ara mateix. I per tant, fixeu-vos el dia 18, a les 20 hores, aquí l'Ajuntament. Molt bé, moltes gràcies. Per acabar el ple, els informaré de que hem fet la petició ja a la Diputació de Barcelona sobre el pla de xarxa de governs locals del 16 al 19. Hem fet 5 peticions. Una que és prestació de serveis públics de neteja diària, que és econòmic, per un valor de 100.000 euros. Això, doncs, com molt bé saben, la Diputació no ens donarà tota la petició, sinó que hem marcat unes prioritats. I el PROC que sí que ja s'ha enviat doncs, els projectes. Una altra és la construcció de l'edifici de vestidors del nou poliesportiu, o sigui la segona fase del pavelló, per un valor de 675.000 euros i escaig. Una tercera petició hem fet que és l'obra de millora de la xarxa de clavegram. Tenim un clavegram doncs, que necessita doncs, una xarxa de reformes i hem demanat, tenim un pla, tot també, i hem demanat 126.000 euros. Si ens ho donessin tot seria fantàstic, però sabem que no serà així. Una altra petició que hem fet, que és el cobriment de la pista poliesportiva de Sant Pere. Creiem que és una... no és una primera prioritat, però sí que és una necessitat el fet de tenir una pista alternativa però coberta i doncs tenim el pressupost també de la pista, pel cobriment de la pista, que són 248.000 euros. I l'última, que és arrel de les converses que tenim amb els germans franciscans, només converses, però sí que, si la cosa doncs, tingués endavant, també fem aquesta petició, que és l'adquisició de l'edifici que s'ha dit de Can Farners, que és dels germans franciscans, per un valor de 625.000 euros. Que sabíem doncs, que aquestes peticions ja estan fetes, ara estic pendent de que la presidenta de la Diputació doncs, em cridi i a partir d'aquí començarem a negociar a veure fins a on podem arribar amb l'ajut de la Diputació per doncs, partir aquests projectes endavant. Molt bé, moltes gràcies. Perdó, Xavi, noms? No el tenia apuntat. No, només un petit recordatori, gràcies, senyor Galà. Recordar que demà hi ha convocada el Consell Municipal de la Cavalcada de Reis, que alguns dels membres de tots els partits que sou aquí, doncs, recordeu-vos que demà, a 8:45, es reunirà aquesta comissió per primera vegada per poder-se crear, bàsicament, aquí. Aquí, sí. Molt bé, moltes gràcies. Aixequem la sessió. Thank you.